Ningú haurà experimentat directament la veritable causa d'aquests esdeveniments, però tothom acabarà tenint una imatge d'ells. Ella és la filla del veí. Ella és el defecte mortal. Ella és la raó per la guerra de Troia. Ella és realesa. Ella practica l'art. Ella és una refugiada dins un carro i cavall. Ella és una amenaça terrorista. Ella és una mare de tres. Ella és un cigaret barat. Ella és èxtasi. Ella és una fem fatal. Ella és la vora d'un ganivet. Ella és tota una noia. Ella és la vida intel·ligent. Ella és una candidata presidencial. A cada petit ha estat en guerra. A cada petit ha estat en guerra. Ella passa l'hivern al sud. Ella col·lecciona antiquitats. Ella té una boca gran, però no parla mai. Ella i la pala que arriba a les seves mans, a les afores del bosc, per cavar la seva sepultura per l'home encaputxat. Ella condueix un tanc per sobre dels neonats, mentre escolleix dipositar un banc amb tarifes competitives. Ella bombardeja sigilosament. Té riquesa limitada. Hi ha nois tremolants i blancs. Què? Tremolants i blancs? Sí, tremolants i blancs. I parla japonès fluid. Oshigoto wa nan desu ka? Okusan wa imasu ka? Okusan wa imasu ka? Ella és un moreno artificial. Ella és el greix a la paella. Ella és el film dins la llauna. Ella és la merda que surt a la superfície. És la que va córrer quan van començar a disparar. Ella és una noia amb un pla. Ella és un nen amb un home. És una boig amb una fem. És un home amb una furgoneta. Ella és una dedicada fanàtica del futbol, amb una atenció limitada. Una atenció limitada. Ella és una depredadora. Ella és un déu de la guerra. Ella és el defecte mortal. És la filla. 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 És la filla dels veïns.